no es pretén fer res més que uns itineraris perquè la gent pugui seguir-los i a més saber dosificar el que vol fer de longitud. Simplement el que es tracta és de tenir una facilitat molt més gran per fer l'activitat esportiva estant relativament a prop de casa i amb un cost mínim de desplaçament, de temps i de diners, i això doncs és el que facilita que molta gent faci l'activitat esportiva a la ciutat, perquè la ciutat és molt bonica, la ciutat té racons fenomenals, la ciutat té racons que molts no coneixem encara, i per tant doncs té un interès afegit, té un IVA, que no és solament el fet de fer l'esport, sinó el fet de conèixer llocs i coses que normalment no coneixeries. Cada dia vengo a fer-me este circuito, me lo hago dos veces. Dona la volta sencera, són 2 quilòmetres, jo en faig 2. Doy 3 vueltas al circuito y luego ya me voy para casa. Lo primero, que es salud caminar. Lo segundo, que me agrada mucho. Y lo tercero, que para la salud y para las cosas que tengo me va muy bien. Y cuando vas andando, caminando y esto, pues se conoce bastante gente. El día que no vengo aquí es que estoy malamente.